Tercera prova del català de trial 4x4 Santa Cecília de Voltregà, amb un dia magnífic i una presència important de públic. Es va poder viure una nova jornada d'aquest interessant campionat. En la categoria de sèries millorats de més de 2 litres, Florenci Rius va demostrar un cop més la seva superioritat en el campionat. 3 victòries consecutives en les 3 proves disputades. El volant del seu Range Rover V8 el situen com a líder destacat del campionat amb 11 punts de coixí. El segon lloc va ser per Agustí Ros amb un Mercedes G. Amb aquest segon lloc, Ros s'estrena aquest any com a inquilí del podi i firma la seva millor actuació aquesta temporada. El tercer lloc del podi en aquesta categoria va ser per a Joaquim Roura, que s'està confirmant com un dels pilots més regulars de la temporada, amb 2 segons llocs i un tercer que el deixen en la segona posició de la general. En la categoria dels espectaculars maxisèries, Alfons Andreu va protagonitzar una actuació brillant, va marcar només 4 punts i va repetir l'excel·lent paper que ja va protagonitzar en l'anterior prova del campionat a Mont-rodon. De tota manera, i malgrat aquestes 2 brillants actuacions d'Alfons Andreu, el liderat de la categoria és per a Claudi Vivet, però amb només 5 punts d'avantatge sobre Andreu. La segona posició va ser per a Albert Puig i la tercera per a Jaume Pi, amb el seu Samurai, que d'aquesta manera pujava per primera vegada al podi aquesta temporada. La pròxima prova serà el dia 13 de juny a la localitat osonenca de Seva.